El Prat acull per segona vegada el Pratable Tennis Spanish Open, situant-se novament per uns dies com a referent del tenis taula. Aquesta competició, organitzada per la Federació Catalana de Tenis Taula, és una de les proves del circuit mundial que donarà accés als propers Jocs Paralímpics de Rio el 2016 i l'única que es disputa a Espanya. Pels Jocs de Rio, normalment de cada categoria es classificaran 16 jugadors. 12 d'ells sortiran de lo que és el rànquing de l'1 de gener del 2016. Després els 4 o 5 campions regionals, campió d'Europa, campió d'Amèrica, campió d'Àsia, campió d'Àfrica i campió Oceania, d'algunes categories que també en té, estan classificant i després sempre llavors hi ha l'opció d'esperar una carta d'invitació si algú s'ha quedat fora. Aquest campionat s'ha celebrat al pavelló Joan Busquets, que ha donat cabuda a un total de 128 esportistes amb discapacitat física o intel·lectual de més de 25 països, 5 més que l'edició anterior, on s'han pogut veure les seleccions d'Austràlia o Japó com a grans novetats d'enguany. Aquest any ha les coses molt millor que l'any passat i bé, sobretot veient la resposta i veient el que et transmet la gent, que és satisfacció, i també els espectadors, la gent d'aquí al Prat, com es volca, com et pregunta, que venen aquí i gaudeixen, tots els voluntaris, realment donen moltes ganes de continuar, que existeixi aquest campionat aquí durant molts anys. Pel que fa a la selecció espanyola, hi ha hagut 20 participants, i és que Espanya és una de les seleccions referents a nivell mundial. Estamos en mitad de temporada y todavía le falta un poco para la clasificación, pero yo prácticamente ya la tengo hecha. Entonces sería importante que metiéramos un equipo en silla, ya que de pie sí llevamos 2 equipos bastante fuertes y con opciones de medalla. Un Open internacional que s'ha realitzat en 2 disciplines, individual i per equips. Això sí, a les 2 modalitats els esportistes s'han enfrontat en funció de la seva mobilitat i del seu grau de discapacitat. Novament l'Open espanyol de tenis taula adaptat ha aconseguit reunir alguns dels millors esportistes internacionals paralímpics de l'especialitat i els hem pogut tornar a gaudir durant uns dies a la nostra ciutat.